La Covid-19, com a empresa esportiva, ens ha afectat moltíssim. Durant els mesos en què hem estat tancats, podríem dir, sense activitat, no hem facturat ni un euro. El nostre servei són servei d'esport específic, d'esquí o de surf, i, clar, no poder estar obert, doncs no hi ha hagut servei, amb la qual cosa ha sigut una retallada total de la nostra facturació. La crisi del coronavirus el que ha fet és que ens ha fet efectivament reinventar-nos i reinventar-nos digitalment, cosa que crec que ha sigut molt important, tot i que els nostres usuaris són gent i nanos i nens amb discapacitat i no ha sigut gens fàcil poder mantenir aquests nanos amb l'interès de fer alguna cosa a través d'unes pantalles. Però tot i això és positiu. Per la nostra empresa, aquest any, finalment, no serà tan dolent, entre cometes. Vam reaccionar, vam demanar el permís a Sanitat per poder treballar amb els nens amb discapacitat per ser un servei essencial per a ells. Per tant, sí que hem baixat molt una retallada important de la nostra facturació, però tot i això hem pogut continuar treballant des del Nadal fins ara. Nosaltres creiem que Indescat ens pot ajudar en aquesta situació donant veu a totes aquelles organitzacions esportives que són associacions sense ànim de lucre, algunes podem ser d'utilitat pública i que a dia d'avui no tenim entrada a tots els ajuts que es poden donar o que s'han donat a empreses. Nosaltres reclamem al govern que tingui en compte totes aquelles entitats, com és la nostra, que en definitiva som una ONG, que també donem un servei essencial a les persones amb discapacitat, que es tingui en compte a l'hora de donar ajudes, perquè si no tenim una entrada de diners pels serveis que estem fent, tindrem que tancar. I si no se'ns considera en els ajuts que normalment es donen a altres entitats, com poden ser escoles d'esquí o clubs, ens deixen, la veritat, completament tirats a la cuneta.